Després de gairebé un any, aquest grup del casal La Gent Gran del Bon Pastor torna a ballar al centre cívic del barri. Dos cops a la setmana organitzen aquesta activitat a la sala d'actes de l'equipament. També les 7 entitats que tenen seu s'hi han instal·lat després de les obres de reforma i ampliació que han durat més d'un any. Ara el centre cívic té una planta més i ha guanyat 350 metres quadrats. També s'hi han instal·lat ascensors, s'ha renovat l'espai familiar i s'ha insonoritzat la sala d'actes. La programació de tallers nova s'ha fet a partir de les peticions dels veïns i de les entitats del barri. Hem fet una escolta molt activa del que volien les entitats i la gent del barri i a partir d'aquí hem fet una mica un tastet de tallers que creiem que poden funcionar i a partir d'aquí anar veient doncs, el que pot agradar més a les persones del barri. El que volem és donar cultura de proximitat i que agradi aquí a la gent del barri i tornar a incentivar aquest centre cívic que sempre ha tingut molta vida i encara donar-li més. Algunes de les novetats seran els tallers de zumba, cuina sostenible i relaxació. També s'han planejat exposicions, un cicle de flamenc i un altre d'activitats de màgia. La programació començarà el 20 d'aquest mes.